Bona tarda, benvinguts. A nosaltres ens fa especial il·lusió avui poder oferir aquesta xerrada sobre l'Olga Torres, perquè aquí tenim la Maria Pérez, que fa un any aproximadament va venir a la biblioteca i començava a investigar i li vam dir: i què busques? Doncs no, estic buscant sobre l'Olga Torres. I llavors, esclar, vam dir: Olga Torres, no pot ser. Sí. I llavors, esclar, li vam ensenyar tot el fons que teníem de Carles Fages de Climent, àlbums de la Montserrat Vayreda que també tenim en el fons de la biblioteca, retalls de premsa, dossiers que anava compaginant la Montserrat Vayreda, que en veieu una mostra aquí a les vitrines. Bé, tot aquest material la vam posar en contacte amb diferents persones que havien estat vinculades a l'Olga Torres. Bé, ella era historiadora, era estudiant d'Història de l'Art, ara feia el seu treball de final de carrera sobre l'Olga Torres, ja l'ha acabat, ja està graduada i ha fet el treball. I ella diu que continuarà investigant sobre l'Olga Torres i treballant més sobre això. Agraïm també a la família de l'Olga Torres que avui és aquí. Hi ha molts coneguts i persones que també l'havien coneguda. Després de la xerrada de la Maria podem parlar-ne obertament. I res, jo ja dono la paraula a ella, li cedo la paraula perquè té moltes coses per explicar-nos. Gràcies. No sé si se m'escoltarà bé. Sí? Jo tinc tendència a parlar fluixet, Així potser. Jo primer volia agrair a la biblioteca per donar-me l'oportunitat de fer la conferència aquí. És la meva primera conferència. Vull dir que espero que els nervis em deixin transmetre tot el que tinc preparat per vosaltres. També he aprofitat l'acte públic per agrair a la família Torres i Romans per obrir-me les portes a casa seva amb tantíssima generositat, a en Xavier i especialment a l'Olga, que avui no ens ha pogut acompanyar, però segur que en una altra ocasió ho farà. I esperem. I també agrair a tots vosaltres per seguir aquí. La veritat és que no esperava tanta gent a la conferència d'avui i estic segura que els motius que us han portat fins aquí són totalment diversos. Familiars de l'Olga, artistes que vau compartir amb ella el context artístic figuerenc, d'altres heu vingut pràcticament segrestats per mi després d'un any de seguir tota la investigació, però del que estic segura, d'altres també vindreu per curiositat, però del que estic segura és que el nom de l'Olga aquí ben gran, que es pugui veure, Olga Torres i Romans, segur que ha transitat o transitarà entre les nostres vides d'alguna manera, sigui directa o indirectament. El nom de l'Olga passa entre nosaltres com una espècie d'espectre que juga entre el ser i no ser alhora. I ara entendreu per què us dic això. Jo la primera vegada que vaig coincidir amb l'Olga va ser per casualitat. Jo crec que tots els historiadors de l'art tenim algunes aficions una mica estranyes i la meva era consultar la premsa històrica digitalitzada. I la primera vegada que vaig coincidir amb l'Olga va ser aquí, en un article fet per en Joan Guillemet, al Canigó, el dia 2 de febrer de 1967. Jo soc una gran aficionada a l'art local i el nom de l'Olga Torres a mi no em va arribar de cap de les maneres fins a aquest dia. I jo veia el nom de l'Olga Torres i deia: i aquesta dona, qui serà? I llegint una mica l'article, que el podeu tenir, després el podeu llegir aquí a la vitrina, després us podeu apropar, llegint una mica i mirant l'imatge em va sorprendre molt perquè es podia intuir que l'Olga havia format part activament del context artístic figuerenc, però no havia arribat fins als nostres dies, el seu nom. Llavors, seguint una mica el fil d'aquest article, la segona vegada que vaig coincidir amb l'Olga ja va ser telefònicament. Després de 3 hores, pràcticament, de parlar amb ella, em va ajudar a respondre algunes preguntes, però el que no esperava és que se me'n generessin milers de preguntes noves. I això va continuar fins que la tercera vegada que ja vam coincidir ja va ser personalment. El que no esperava és que el que comencés com una simple afició, un hobby, continués com una investigació i més tard finalment va adquirir forma d'un treball de final de grau per la Universitat de Girona dins el grau d'Història de l'Art. Aquest FG, encara que la tutora i l'Olga creien que no anava a arribar a bon port perquè hi ha molt poca informació sobre l'Olga, van anar a parar amb la persona més tossuda del món i l'Olga va decidir acompanyar el TFG
amb unes condicions molt clares. En concret, dos condicions. La primera, no parlar de certs aspectes personals que tenien més a veure a parlar de la mística, de la parapsicologia, això deixar una miqueta de banda, sobretot alguns aspectes més concrets. I per altra banda, al finalitzar l'estudi l'any 1986, que és quan ella realitza el seu últim gran oli, dedicat a en Badia Margarit, després el veurem, que és una obra que està a l'Autònoma de Barcelona. Llavors, aquestes pautes que jo vaig seguir pel TFG són les mateixes que avui seguirem per la conferència. Una conferència que es centrarà a la primera etapa de l'Olga, perquè ja veureu que hi ha fusta per tallar. I també dir-vos que tot el material que veurem avui és inèdit i una mica difícil de presentar o de mostrar, més que res per la complexitat de l'obra i de la vida de l'Olga. Ara veurem per què. Aquí us deixo una natura morta, és una de les poques natures mortes que l'Olga va fer durant la seva vida, i us la deixo aquí perquè la pugueu anar mirant mentre jo us presento a l'Olga. L'Olga va néixer sota el signe d'Aquari, un 2 de febrer de 1952, i dit per... El 6 de febrer, perdó, el 6 de febrer. Què he dit? 2, no, el 6. El 6 de febrer del 52 va néixer, i dit per ella mateixa, en una de les cases més destartalades de tota Figueres. I destartalada per què? Doncs perquè l'Olga neix en una família molt modesta, extremadament modesta, molt humil, i el nucli familiar estava format pel pare, en Josep Torres i Sais, que era natural de Sant Martí Vell, Girona, i ell era comerciant, feia poca vida familiar. Per altra banda, hi havia la mare, la Teresa Romans i Safarrés, natural, ella sí, de Figueres, i es dedicava a les tasques de la llar i treballava com a modista també. Ella era el pilar fonamental de la família en molts sentits, en moltíssims. El germà petit, en Xavier Torres i Romans, que si no m'equivoco va néixer el 25 de març del 57. 55. Millor. Vaja. Millor 55. I l'Olga va néixer en aquesta família sent una nena molt observadora, una nena molt reflexiva, molt introvertida, amb un món interior molt gran, però sobretot va néixer sent una nena molt sensitiva. I sensitiva entès en molts conceptes, no només en el camp de l'emotivitat i els sentiments, més enllà d'això. La sensibilitat de l'Olga abarcava conceptes com la mística, la parapsicologia, era també dona visionària, implicava moltes coses i aquesta sensibilitat també la compartia amb la mare, la Teresa Romans. Aquest cultiu familiar va fer que l'Olga pogués fer brollar la seva naturalesa artística molt ràpid i a part d'una manera molt interessant, perquè l'Olga estimava l'art en totes les facetes. Ella li interessava la literatura, li interessava la rapsòdia, el teatre, el dibuix i la pintura, i anys més tard ella confessa que s'acaba decantant per la pintura i el dibuix perquè són activitats que es realitzen més individualment. O sigui, ja amb això ja podem intuir una mica el tarannà de l'Olga. L'art de l'Olga es presenta com una necessitat vital que surt de la víscera, de l'interior, i a vegades aquesta necessitat vital implica l'impuls, no sempre, però l'Olga la majoria de vegades l'art es presenta d'una manera molt impulsiva, per això veurem que algunes de les seves obres no tenen títol. Aquest art, l'Olga, clar, abarca dos mons, un món privat, un món públic, que més tard es transformarà també en una formalitat i en un misticisme. Aquest món privat, en una nena tan petita, implicava potser més anècdotes. L'Olga va dissenyar ja molt jove les estampes de la comunió del seu germà menor, en Xavier, i uns crismes que més tard va decidir regalar-li en pare Josep Cardelús, del Bisbat de Girona, i això pot quedar com una anècdota, però aquest tarannà artístic també contamina
un espai públic que per una nena tan petita implicava, potser era l'escola. L'Olga comença a anar a l'escola Sant Pau, una escola molt avançada per l'època, era mixta, i allà comença a tenir les primeres guspires artístiques. Amb l'edat de 5 anys és escollida pel professorat per recitar la festa de final de curs, o, per exemple, durant la primera edició del Festival Artístic actua com a rapsoda recitant la sonatina de Rubén Darío. I l'últim estiu on ella va estar a l'Escola de Sant Pau, també va participar en el 5è certamen juvenil de arte, on va adquirir el primer premi a la secció infantil. Aquestes obres que van formar part d'aquest certamen després es van exposar a la Biblioteca Municipal de Girona. Aquestes primeres guspires acaben, o podríem dir comencen, a solidificar l'any 1962. Ella és quan ja fa el pas a l'institut i comença a l'Institut l'actual Ramon Muntaner. Aquí hi ha una foto que és molt curiosa, que és una foto de l'Olga el mateix any que entra a l'institut. Ens la podem imaginar... Clar, perquè jo ara explicaré coses i ens imaginem una dona de 40 anys. No, l'Olga en tenia aquí 11 o 10, si no m'equivoco. Llavors, l'Olga, quan comença a anar a l'institut, és un any clau. Per què? Doncs perquè els professors que hi havia allà, a part de director, però de professors de dibuix, eren en Ramon Reig i l'Eduard Rodeja. Clar, aquí tenim, sobretot en Ramon Reig, tota l'herència del paisatgisme a l'Alt Empordà era molt potent i poder disfrutar-lo com a professor durant un any era un regal. Què passa? Que aquests dos professors, malauradament, moren el mateix any, el 1963, i són substituïts per 3 grans artistes que després van participar i van marcar una nova manera de pintura, que després formaran part també de l'escola empordanesa. En Joan Paradís, la Dora Riera i la Blanca Reig. Clar, aquest cultiu, l'Olga ja el comença a absorbir des de molt petita. Però això se li ajunta a la seva naturalesa artística. I dins de l'institut s'ha d'ajuntar un altre factor, que va ser una altra professora. Va ser la Maria Victoria Bravo. Ella era professora d'Hogar i Religión. I com no podia ser d'una altra manera, també era de la secció femenina de Girona, perquè fent aquestes assignatures al final la tendència era clara. Quan coneix a la Maria Victoria Bravo, tot comença a anar molt ràpid per la vida de l'Olga i es comença a viure el seu art d'una manera molt més externa, no tan privada, i es comença a formar gràcies a la Victoria Bravo i a la secció femenina que la recolza no només econòmicament sinó també moralment. A partir d'aquí tot va molt ràpid i gràcies a uns documents que també tenim aquí conservats a la biblioteca, l'any 1963, l'Olga era molt jove, molt petita, decideix formar-se professionalment en dibuix i pintura de forma autodidacta. O sigui, això és una decisió d'una persona mentalment molt adulta que sap el que vol i ho tenia molt clar. Tan clar que l'any següent ja no es matricula, l'any 1964 no segueix els seus estudis de batxillerat i decideix centrar-se plenament en l'art, sempre acompanyada de la Maria Victoria Bravo i de la secció femenina al principi. Per exemple, comença a participar en algun concurs. El mateix any 1964, amb només 12 anys, participa en un concurs, però no com a participant, com a concursant, sinó com a jurat. Amb l'edat de 12 anys forma part del jurat d'un concurs infantil de dibujo, escultura i pintura a Girona, i aquell mateix any, en un altre concurs, rep el primer premi en el certamen juvenil d'arte dins de la categoria d'aquarel·la. I hem de tenir en compte que just en aquest concurs una de les membres del jurat era la mateixa Emília Xargay. Clar, tot aquest bullici artístic no només arriba a la secció femenina gironina, tot això se'n va cap a Madrid. I a la secció femenina de Madrid els hi arriba la notícia de que hi ha una noia molt jove que fa unes coses espectaculars a Figueres. I quan veuen obra de l'Olga decideixen encomanar-li
una exposició individual. És llavors quan, l'any 64, l'Olga es dedica plenament en aquella exposició, que li fa moltíssima il·lusió, i l'any 1965 s'inaugura a Madrid, al carrer Ortega y Gasset, al maig del 65 s'inaugura la primera exposició individual de l'Olga. Aquí veiem a l'esquerra l'Olga, molt jove, amb les seves trenetes, ensenyant una de les pintures que veurem després, que són el quadre de les ànimes. Ja amb el títol ja ens podem imaginar una mica de què pot anar. I a la dreta veiem la cara de les senyores de la secció femenina de Madrid, que estan al·lucinant amb el que estan veient i segurament com està explicant l'Olga, una nena tan jove, amb tant de talent, com està explicant aquesta obra, amb tanta passió. Amb aquesta exposició individual hi ha molt poca informació sobre ella, van publicar coses al voltant de l'exposició, però es van equivocar amb el nom de l'Olga, van posar el nom d'un altre artista, va haver una mica... és una mica complex aquest tema, també a nivell de documentació, tot el que està relacionat amb la secció femenina, la gran majoria de documentació moltes vegades s'ha destruït, llavors de moment ens queden aquestes imatges que són tot un regal, la veritat. Els registres de pintures que l'Olga va realitzar per aquesta exposició va ser molt ampli, van ser tots dibuixos i pintures, i va ser una de les poques pintures o una de les poques col·leccions que l'Olga no va fer del tot per impuls. Sí que hi ha una part més impulsiva que tot artista necessita per poder crear, no tot, però alguns. L'Olga, en aquest sentit, va haver de pensar prèviament molt bé el que volia mostrar. I és molt curiós perquè ja els títols de les obres ens donen unes pistes molt interessants, perquè els quadres, que eren olis, la majoria gran format, tenien els títols següents: la misèria, la vida, la música, la tristesa, les ànimes i l'enveja. Aquestes només eren algunes de les que formaven part de l'exposició de Madrid. Però clar, ja només llegint els títols ja ens parla una mica de les inquietuds, els interessos que tenia gairebé una preadolescent, que eren interessos d'una persona molt madura i que reflexionava sobre conceptes que anaven més enllà del món material. Aquí us en presentaré dos, que jo crec que són els que millor es conserven i dels que millor tenim fotografia. Aquesta és l'enveja. Sí, és increïble, és de gran format. Aquí podem veure el rostre d'una persona que l'Olga, d'alguna manera, va deixar intuir que podia ser el rostre d'una persona que corresponés a una vida passada, allò que a vegades coneixem com a reencarnació. I per altra banda, tenim el quadre de les ànimes, també de gran format, que és aquell que estava mirant aquelles dones de la secció femenina amb tanta cara de sorpresa. I és un quadre, jo crec que el quadre parla per si sol, què és el que podia sentir l'Olga per arribar a canalitzar una pintura com aquesta. Veiem una divisió molt clara, una part d'unes ànimes plenes de llum que pugen cap a un substrat superior i unes altres que potser, pel que tenen a dins, l'ànima no els deixa pujar. Hi ha una part molt fosca també aquí. Aquestes són algunes també de les pintures que l'Olga realitza durant aquella etapa. Hi ha una que, aquest és un dibuix que es diu La bruixa, amb el sexe femení totalment exposat, amb aquest cabell que moltes vegades es vincula a les bruixes per aquesta capacitat màgica del cabell que connecta amb altres estrats. I a mi he posat aquesta perquè la veritat és que m'impressiona molt el retrat d'un amic de l'Olga, o veí, en Jordi, perquè és un retrat però és un rostre que acaba flotant al mig de tot un núvol energètic i la veritat és que són obres molt
molt peculiars, no només per l'edat que tenia l'Olga, sinó perquè en el moment artístic que s'estava visquent a Figueres, tot això sobresortia de la norma. L'any 1966, una vegada fer l'exposició de Madrid, va ser un any clau per l'Olga per diferents motius. Un és perquè a través d'una de les altres professores i magnífica pianista, la Maria Rosa Gratacós, va entrar en contacte amb el context artístic de l'època, que implicava les germanes Vayreda, la Maria Parxés, la Matilde Escudero, en Cibeques. Tot això a l'Olga va ser un regal, no només per l'Olga, sinó pel context artístic de l'època. I per altra banda, el 1966 va rebre una beca per part de la secció femenina de Girona per anar a estudiar a l'Institut Menor de Girona. Clar, això la secció femenina ho veia com un regal per l'Olga, però l'Olga no ho va veure de la mateixa manera. Per què? L'Olga tampoc és que fos la millor alumna acadèmicament parlant. L'Olga, tot allò que li interessava era la millor. Les assignatures que potser no li interessaven tant, doncs potser treia un 5 i no calia treure res més. Què passa? Que la secció femenina volia que l'Olga es formés molt bé i van dir, bueno, doncs anem a Girona. Què passa? Que l'anar a Girona, a l'Olga comencen els primers signes de malaltia, comencen els primers signes de dolor, de patologia, i amb tot aquest ambient una mica pesat a nivell físic, se li va sumar, com és lògic, que això va afectar el seu estat anímic. Va ser una època una mica difícil per l'Olga, no només físicament, sinó també psicològicament, estava lluny de casa, no estava molt centrada en les classes, i això feia que a vegades s'escapés ocasionalment de les classes. D'aquesta manera, i d'una manera molt casual, l'Olga coneix en Carles Fages de Climent. I aquí sí que m'agradaria que fos l'Olga amb les seves paraules qui ho expliqués, i ho farem a través d'un text que també es conserva aquí a la biblioteca. Crec que datat més o menys cap al 1968, intueixo que corregit per la Montserrat Vayreda, i segurament es va escriure aquest text per demanar una beca. Però l'Olga explica d'aquesta manera tan curiosa la coincidència d'haver conegut en Carles Fages de Climent. Mireu, ho tenim aquí. Diu, a pesar de recibir todas las atenciones posibles dentro de la disciplina que rige en las aulas del Colegio Menor de Gerona, me sentía ahogada por ella. Fue durante uno de estos momentos de ahogo que hizo una escapada a la parte vieja de la ciudad, por los alrededores de la catedral en busca del equilibrio que no tenía, cuando la casualidad hizo que topara con el poeta Carles Fages de Climent. Nos pusimos a hablar sobre temas que me interesaban, que removían mis inquietudes, y no me di cuenta del tiempo transcurrido hasta que regresé al colegio menor, donde empezaban a extrañar mi larga ausencia. Y fixeu-vos ara què diu. Diu, lo cierto es que gracias a aquel encuentro con el poeta empordanés superé mi depresión, ya que me propuso le ilustrara su poema El somni de Cap de Creus. O sigui, va ser d'aquesta manera com l'Olga va aconseguir o va adquirir el luxe de poder il·lustrar, i el luxe també d'en Carles Fages de Climent, per què no dir-ho, d'il·lustrar el somni de Cap de Creus. Era tal la passió que tenia l'Olga i tanta l'il·lusió que el 1966 torna a deixar els estudis de batxillerat a l'Institut de Girona i es dedica tot l'any a crear les obres que il·lustrarien el somni de Cap de Creus. En Carles Fages, al seguir el treball, va dir per què no fem una exposició individual i presentem d'aquesta manera les il·lustracions del somni de Cap de Creus, i l'Olga va accedir. És d'aquesta manera com s'inaugura un 4 de febrer de 1967 la segona i última exposició individual de l'Olga aquí a Figueres. Es va realitzar a la sala municipal d'exposicions al Museu de l'Empordà, que abans estava a la primera planta de l'Institut Ramon Muntaner. I les obres de l'exposició també eren diverses. Hi havia algunes obres que ja havien estat exposades a Madrid,
però també estaven les obres que ell havia realitzat expressament per al Somni de Cap de Creus. Aquí veiem unes fotografies precioses. A dalt, a l'esquerra, veiem les germanes Vayreda, en Cibeques, en Carles Fages de Climent, crec que són les germanes Escudero també, i a baix, a part de tots els artistes que ja he anomenat, a la dreta de tot tenim a la Teresa Romans, la mare de l'Olga i en Xavier. I l'Olga superorgullosa també al cantó de l'obra, joveníssima. Aquí no havia fet els 15 anys. Aquí encara en tenia 14 quan es va inaugurar l'obra. L'exposició. Ara veurem algunes de les obres que ella va fer per poder il·lustrar el Somni de Cap de Creus. Hi ha moltíssimes, però per no passar-les totes en mostrarem algunes. I l'Olga el que va fer va ser il·lustrar els cants que després configuraven tot el Somni de Cap de Creus. Aquí, per exemple, tenim la ciutat de Pirena. Totes són realitzades en llapis sobre paper, del 1967. I, veiem... és que és espectacular. A mi no em deixa de sorprendre, la veritat. Són formes molt orgàniques i nosaltres sempre tenim com aquesta tendència de buscar imatges configuratives en l'art en general, però l'Olga, amb aquestes il·lustracions, així com en altres, juga amb nosaltres. Perquè quan semblem que hem trobat un aspecte com més figuratiu, de cop se'ns escapa i no aconseguim trobar la figura del tot. Aquí, d'aquesta manera, l'Olga, més que interpretar els poemes d'en Carles Fages de Climent, i això ja és una interpretació personal, crec que canalitza els poemes d'en Carles Fages. Ho fa d'una manera molt orgànica, molt visceral. Aquí, per exemple, tenim l'Olivera. Tenim l'invenció de la sardana, també amb aquestes anatomies i figures tan fluïdes que semblen emergir també d'aquest món metafísic molt concret. I Roca Sirena. Totes aquestes formen part del Somni de Cap de Creus. Creiem també pel format que segurament la intenció era fer una edició de bibliòfil, sobretot pel gran format de les il·lustracions. I era un projecte que s'anava a fer a través de l'impremta a Obert i a través de l'editorial de Pèrgamo, però finalment no es va publicar, malauradament per la mort d'en Carles Fages de Climent l'any 1968. Aquell mateix any, a part del Somni de Cap de Creus, amb motiu d'una de les edicions, de l'edició del 1967 de la Fira i el Dibuix, del dibuix i la pintura aquí a Figueres, l'Olga va presentar l'il·lustració de l'oració al Crist de la Tramuntana, també feta a llapis sobre paper. Aquest és espectacular, aquest és increïble. Aquest correspon també a una de les codes del Somni de Cap de Creus. I, per altra banda, també li encarrega la il·lustració de l'auca de la Costa Brava. D'aquestes també n'havia il·lustrat una en Salvador Dalí, però aquesta, la de la Costa Brava, correspon al Camp 21 del Somni de Cap de Creus i l'il·lustra també l'Olga Torres. Veiem aquestes figures que connecten molt bé amb tot el projecte que ella enfoca amb en Carles Fages de Climent. Insisteixo, pel tarannà de l'Olga i per la seva manera de treballar l'art i el projecte, segurament impliqués més una canalització que una interpretació. En aquell context també coneix artistes diversos, no només els que ja he citat, i tot aquest cultiu figuerenc motiva molt a l'Olga, no només artísticament, sinó que molts d'aquests artistes que ella coneix li encarreguen obra també, i això fa que encara treballi més. Li proporcionen material pictòric, però també li proporcionen llibres d'art. Recordem que l'Olga neix en una família molt modesta i molt humil. Els llibres d'art no eren una prioritat vital en la casa Torres i Romans.
li proporcionen aquest tipus de materials, però és que a més li proporcionen un cultiu intel·lectual que l'Olga necessitava, malgrat la seva edat tan jove. I passen les tardes a la Font de Roca, per exemple. Hi ha moltíssimes fotografies on l'Olga també apareix dins de la Font de Roca, dibuixant, parlant, tenint tertúlies. Era un espai intel·lectual riquíssim del que l'Olga també s'alimentava. I els artistes que tenia al voltant l'Olga també s'alimentaven de la intel·lectualitat d'ella, perquè hi ha molts artistes que li dediquen poemes a l'Olga. Alguns estan editats i d'altres són encara inèdits. Però és molt interessant perquè en Carles Fages de Climent la reconeix com una de les cariàtides. El grup de les cariàtides era un grup de poeteses que acompanyava, i artistes que acompanyaven en Carles Fages de Climent, acompanyaven i creaven conjuntament com a entreteniment també. I l'Olga era una de les cariàtides i formaven tot aquest cultiu artístic durant tots aquests anys. L'Olga també a través d'aquest material comença a tenir els seus primers referents i casualment tots aquests referents són clàssics. El seu gran referent és en Leonardo da Vinci i l'Olga realitza aquest dibuix aquí que és increïble, és també de gran format, és grafit sobre paper de 1970 i l'Olga ja comença a treballar amb les composicions molt més clàssiques, molt més curades, tenint tots aquests referents. Participa també en diferents edicions de les fires de dibuix i pintura aquí a Figueres. Participa des de 1967 fins l'any 71 de forma consecutiva. O sigui, participa també activament en el context públic figuerenc. I amb tota aquesta influència comença a centrar-se sobretot en el retrat. I ho fa d'una manera molt psicològica. Treballa el retrat d'una manera molt psicològica. Aquí hi ha alguns exemplars que són posteriors, però recuperen tota aquesta influència que ja havia rebut a la primera etapa a Figueres. Tenim a l'esquerra la Maria Rosa Gratacós, aquella professora i pianista que va posar en contacte l'Olga amb tot el cercle artístic figuerenc. A la gran Maria Parxés, és un oli també de grans dimensions. I aquest, que encara que tenim la foto en blanc i negre, ja pendent trobar on és l'original, és dedicat a la Matilde Escudero. Hi ha alguns que també estan fets a llapis, que l'Olga dedica a personalitats tan importants com en Josep Felip Vilà, en Maria Baig i en Ramon Canet. Són increïbles. L'Olga també, el 1968, realitza l'últim retrat que es feu allà, malauradament, amb el cos present d'en Carles Fages de Climent. És un retrat que jo crec que descriu a la perfecció això de la mística, la formalitat a l'Olga. En el rostre d'en Carles Fages de Climent podem veure aquesta formalitat que tenia l'Olga, però a l'ombra podem veure la mística. I quan mor en Carles Fages de Climent, l'Olga es desvincula una mica de la ciutat de Figueres i comença una altra etapa. Sobre aquesta etapa en faré 5 cèntims perquè ja m'agradaria dedicar-m'hi tant com he pogut dedicar a aquesta primera, però encara que decideix seguir amb la seva trajectòria artística i fer-ho d'una manera molt més plena en el sentit potser acadèmic, decideix formar-se a Barcelona i tot plegat, malauradament és quan la malaltia, aquella malaltia que ja s'havia deixat intuir a Girona, apareix amb més agressivitat. Això la limita molt, haurà fins i tot d'adaptar la tècnica a la malaltia i a l'estat anímic, però no l'atura. Per fer 5 cèntims, l'Olga marxa a Barcelona, on es forma des de 1968 al 71. Aquest quadre és resultat d'aquesta formació que ella va adquirir a Barcelona, on va aprendre a netejar la paleta amb 5 colors bàsics. Va passar una etapa a París i a Brussel·les.
on ella va poder també expandir aquesta intel·lectualitat amb personatges importantíssims de la ciutat. Va estar molt poc temps, va estar només un any, també a causa de la malaltia. Va passar una etapa a Llers, que podríem dir que és de les més dures per l'Olga, de les que més pes paranormal té. És uns dibuixos molt agressius. Aquests sí que estan totalment fets per impuls i que l'Olga estan plens de dimonis. És una etapa molt dura de l'Olga. I de nou torna a Barcelona. A Barcelona ja com una pintora més madura, entre el 1980 i el 86, realitza aquestes dues últimes grans obres. A l'esquerra tenim en Badia Margarit, que és la que tenim a l'Autònoma. De fet, és l'única obra de l'Olga que es troba en una institució pública o privada. I a l'esquerra, a la dreta, tenim l'oli de la Teresa Romans. És increïble i si els poguéssiu veure en persona són impressionants, posa la pell de gallina. El més curiós de tot és que després de veure tot això, l'Olga, les obres que l'Olga considera més importants de tota la seva trajectòria artística són les que fa a partir del 86. O sigui, tot això que hem vist per l'Olga és anecdòtic. I tota aquesta obra que va a partir del 86 és just la que ella conserva de forma inèdita. No sempre parada per mostrar-la i per això la investigació acaba al 86. Però ja ens podem imaginar com és aquesta obra després de veure aquestes primeres etapes i tot el que no he explicat. El que sí que intueixo és que totes aquestes històries que queden per explicar estic segura que també ocuparan altres llocs i ocuparan altres moments i que, així com l'obra de l'Olga, ajudaran a crear històries de l'art molt més diverses i col·lectives, sobretot. O sigui que moltes gràcies per escoltar-me. Merci. I l'autorretrat de l'Olga aquí al final, que crec que també és molt interessant veure com comença i com acaba. I crec que també, ja jo afegeixo, però que em sembla molt interessant, d'aquesta manera de fer-se un autorretrat mostrant mig rostre a les fosques, molt Rembrandt això, però crec que també mostra aquesta formalitat i aquest misticisme, la part que l'Olga volia mostrar al públic i l'altra que volia ocultar, i l'Olga sempre ha jugat entre aquestes dos vessants. En aquest sentit, l'Olga i la seva obra sempre ha sigut molt dual. Ara sí, ja, gràcies. Jo no soc el germà de la meva germana, com podeu veure, la meva germana és molt especial i no està aquí, ella no vindrà pas, però vull agrair a la Maria perquè, en primer lloc, com em va trucar i tal, va dir, ui, amb la meva germana. I la meva germana va dir, ui, nena, no la vull per rebre, total. Que la Maria va connectar molt, o sigui, el que sí està clar que tu, Maria, tens una freqüència, que estàs en una freqüència d'ella. El dial no el sé, però si no haguéssim pogut veure tot això que hem vist avui aquí. La meva germana és molt reservada i la del 86 que tingui sort, però bueno, encantat, ho sé molt bé. Moltes gràcies en nom de tota la família. Intervenció, també us passo el micro. No tingueu vergonya. En primer lloc, felicitar-te per la xerrada, que ha sigut, jo crec, molt interessant, amena i hem après moltes coses. I jo volia dir-te, en relació al somni de Capdecreus, que va romandre molt d'anys inèdita, si més no, com a edició, diguem-ne, en rústica, popular, més enllà de la idea que has exposat d'obra per a bibliòfil. Te volia preguntar si saps si en el moment que es va pensar editar-la, revisada per en Jordi Pla,
doncs algú es va plantejar d'incloure alguns d'aquests dibuixos de l'Olga Torres. Això ho vam parlar amb en Carles Fages i bueno, potser no es va plantejar com un fet potser de més actualitat, o sigui, de fer-ho potser ara, també per l'Olga, eh? O sigui, l'Olga té moltes ganes i l'Olga li va saber molt de greu que no es publiqués amb les il·lustracions i jo crec que es va quedar amb les ganes de poder fer-ho. Però jo crec que actualment, potser per les dues vessants, jo crec que sí que es podria arribar a fer una versió amb les il·lustracions. Potser els primers anys després de la mort d'en Carles Fages no va ser possible, però jo crec que potser ara hi ha més probabilitats de que es pugui publicar això, ja no depèn tant de mi, però veient les dues parts i havent contactat amb les dues parts, jo crec que sí que podria ser viable, sí. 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 Bueno, jo el que sé és que la idea era, vaig ensenyar, edités El somni. Jo era molt petit, però ho recordo, a casa l'Olga, amb el meu avi, i estàvem preparant aquesta edició. Jo me'n recordo, jo jugava per allà, que hi havia un jardí que tenien a la part de darrere de la casa, i això estava en marxa. L'avi va morir i això va quedar. Llavors el meu pare va reeditar obra, sempre vaig sentir parlar del somni, però es deia que el somni estava inacabat. El somni, l'avi mor corregint el somni, que l'ajudava la Montserrat Peireda, etc. Però sempre va quedar a casa que el somni no estava acabat i el meu pare va trobar molts problemes per editar aquesta obra. Llavors, quan va haver el centenari, el 2001, l'Ajuntament de Figueres es va decidir que s'editava tal com ho teníem i tal. Per la meva part no té que haver cap problema, jo sé bé, el que has dit de l'Auca de la Costa Brava, aquells dibuixos eren per al somni. Per la meva part sempre he estat obert a ajudar en tot el que pugui i no hi ha cap mena de problema. El somni es va editar en quadres crema, en aquests moments els drets estan acabats, es va fer per 15 anys, vull dir, el tema està obert. Seria un regal, Seria per compartir. A Nadal la portarem. Gràcies. Merci. Jo només felicitar-te perquè m'ha agradat molt el treball i crec que reflexa molt bé el que era l'Olga, per el que jo la vaig conèixer. Llàstima no haver-la pogut aprofitar una mica més, no? Perquè, esclar, jo també me'n vaig anar a Barcelona, llavors, en fi, vàrem coincidir, però l'època de Llers sí, que llavors jo ja vivia a Llers i vàrem congeniar. Però, esclar, és que Llers, quan he vist algunes de les peces que hi ha, esclar, és que és tel·lúric aquell paisatge també, no? I a mi se m'ha fotut enrere, vull dir que, clar, la tel·lúrica té aquesta pesant, no? Tu vas fent, però et domina, i arriba un moment que perds. Jo m'hi he trobat allà a les Garrigues, i és que dius, com s'explica tot això, no? I l'Olga, amb lo sensible que era i amb lo que d'allò, esclar, també jo crec que ho va passar malament. Després, ella va dir un dia, diu, me'n vaig, ara me'n marxaré, i així és. Però, esclar, ostres, dius, quina llàstima que et foti el paisatge, no? Que et foti el lloc, aquesta força, no? Però crec que aquesta obra és de lo maco que té l'Olga. Clar, i precisament a Llers. A Llers, sí. Clar, que ja implica un imaginari molt... Sí. És que és... En fi, jo com que conec el... És que jo no sé funcionar jo amb tot això. Me'l passo per tot arreu, tu. Però és que no m'hi entenc, ja. Quasi bé que podria parlar sense mi. Doncs...
Sí, saviesa. Sí. Doncs, bueno, veritat, saps? No, tot ha sigut molt maco i veure molta obra que jo no he vist. Jo no havia vist aquesta obra, Algunes coses sí, aquest retrat el recordo. Em penso, bueno, encara que ens veiem de tant en tant, però jo llavors estava a Barcelona i bueno, en fi, ara també m'enrotllaria una mica massa, No, però sobretot remarcar això, repeteixo, l'època de Llers, que era que l'obra és molt... Bueno, en fi. No, i ho va passar molt malament. Sí. D'aquelles dues condicions que em va posar l'Olga, la primera, que era no parlar de certs aspectes relacionats amb la mística, tots eren, o la majoria, eren dins d'aquesta etapa de Llers. L'Olga encara, quan parla, se li posa la pell de gallina. Sí. I només veient els dibuixos se'n posa també la pell de gallina a nosaltres per tot el que implica o tot el que pot amagar o no els dibuixos. Però és una etapa... Però és molt interessant. Algú més? Si algú vol fer alguna intervenció, hi ha la família Vayreda també, Miquel Duran, no sé si voleu... En Mini, no sé per què li diguem en Mini, ja ho he explicat. Bueno, i en primer lloc també, home, felicitar-te perquè una noia tan jove com tu, amb aquest treball que has fet excepcional, ostres, cal felicitar. M'he portat el barret per poder-me'l treure. I bé, jo la connexió que vaig tenir amb l'Olga, que va ser bastant important també, però que va desaparèixer just quan va desaparèixer en Fages de Climent. Em va demanar, i com que venia de la Garrotxa, que venia a pintar molt aquí a l'Empordà, si me la podia emportar a pintar paisatges, perquè ella no havia fet mai, i el primer dia que li porto, escolta'm, a l'Olga no se li podia ensenyar res. O sigui, vaig aprendre més jo d'ella que no pas ella de mi. I per tant va ser una etapa curteta, però molt bonica, i algunes vegades, doncs ara que veig el seu germà aquí, el havia portat el culler que tu estudiaves, el culler, bueno, estudiar no gaire, però de fer teatre en sabies molt. I he vingut a veure els Pastorets. I em demana... Sí, no, però molt bé. I per tant, sempre que m'ho va demanar, vaig venir, i amb la teva mare i ella, i amb molt de gust. Sí. I tinc també un retrat, que em sembla que ja el tens tu, em va fer un retrat, jo tinc un retrat preciós, que el tinc a casa, al menjador de casa, que el guardo com molt. I tinc moltes ganes, perquè no l'he vist, des que va morir en Fages de Climent, no l'he vist mai més. No sabia ni que estigués aquí a Figueres, per tant, i m'agrada molt de trobar aquesta família tan maca i que pugueu, ja heu tingut una gran sort de trobar una historiadora així tan amable. Aquest autorretrat és un que va sortir en el Canigó, en la revista Canigó. Aquí no. No, perquè aquest jo vaig veure, però fa l'efecte que em dóna la sensació com si fos més contemporània, saps? Més contemporània. Aquí, aviam, sortia molta cosa que l'Olga jo penso que anirà, però penseu que el 80% de l'obra que jo he pogut veure, que el Vicent que està per allà dalt, que ha sigut sempre un gran amic de la família, són coses que ella no vol. Llavors, això a la bessura. I nosaltres, carrac, tu la bessura cap a casa. O sigui, jo que sóc el seu germà, no he vist molta obra de l'Olga que té ella. I que ni jo la veig. Vull dir, és l'Olga. Vull dir... Sí, és així, sí. Nosaltres hem anat replegant el primer quadre que heu vist, que és aquell bodegón, el tinc jo a casa i allò se n'ha acabat. I allò va llançar-ho. Exacte, i allò va llançar-ho, te'n recordes? Bueno, és l'Olga. L'enveja la tinc jo, és la que ha sortit d'aquí també, sí. Clar, els primers quadres que heu vist tenia 13 anys l'Olga. És que estava un altre món, aquella noia. Encara està en un altre món, encara no l'entenem. L'estimem molt, dius, entendre-la. Però l'estimem molt. Tots els que ens hem aprovat a la meva germana,
tant la Núria, la meva exdona i molt amiga d'Olga, tothom té molt bona connexió, les meves filles, tothom té molt bona... Però dius, la pots entendre l'Olga se'l té que estimar. Entendre-la és una altra història. Ella està en un altre món i ja està. Vull dir, no... Però estic molt orgullós que estigueu aquí i m'agrada molt. Jo ja m'expressaré per ella, perquè ja si un dia la fem vindre, d'acord? Un plaer.